final entre Semi i el gran favorit, el català Dani Sánchez. Realment, Saigin era de millorar el joc en aquesta segona partida, si vol plantar cara al jugador de casa. Sembla que en la partida anterior en Semi ha anat com en pentes, no? Hi ha hagut moments brillantíssims, sí, però hi ha hagut moments que semblava que no... com si no anés amb ell. De moment guanya la sortida Semi, com ha passat en la primera partida, i agafarà la iniciativa el campió turc, un vell conegut de la nostra audiència. En diferents ocasions ha participat en el Nadal a tres bandes i és també, per tant, un excel·lent amic de Dani Sánchez i del mestre Parera. Una. Sense problemes, obrint la jugada de sortida. I Dani esperant el seu torn a la cadira. Voltada amb una miqueta de retrocés. Evita el retruc. Una. I se li escapa. Ha anat massa a prop del racó. Dins el racó. I això ha impossibilitat la carambola. Dani, primera acció. Bueno, començarà amb una voltada. Sembla que cinc bandes. Tercera banda ara, quarta, cinquena. I es recolza per la opció de sisena, setena i cap a casa. Control absolut de la situació. La vermella estava molt ben situada. Era una bola que per la seva situació es feia molt i molt gran. Sí, però també ens hem trobat que estava en la mateixa posició i el Saigner l'ha ficat a dins el racó. Però estem parlant de Dani Sánchez, no t'ho oblidis, Miquel. Atenció ara, però, que aquí el Dani, el retruc, l'enemic que dèiem dels villaristes, li ha jugat una mala passada i, per tant, el marcador continua empatat ara a una carambola. Semi. A veure com reacciona la cara de Semi. Avui no li estan sortint bé les coses. De moment no. Juga una cabanyeta, busca el racó. Perfecte. Una. Ben executada aquesta primera carambola. Suposem ara que Semi està una mica ja més calent, més en forma després de la primera partida amb Nikos. Juga un bricol, abans banda, atenció, i perfecte! Sensacional! Semi Saiginer buscant primer les tres bandes, tocant plena pràcticament la bola groga i aconseguint finalment la carambola. Una cabanya, treu el retruc pel doblec de la bola groga. Tercera carambola consecutiva, 4-1 en el marcador, jugant per quantitat de bola i aconseguint la carambola. Atenció. Molta bola, molta rotació, ara ho veurem. Jugant amb l'efecte, veiem l'efecte que porta la bola i sensacional. Novament, Semi Saiginer, aquest és el Semi que coneixem i que volem veure avui. 0-4. I que situa el marcador 5-1. Moltíssima rotació. Encara roda la bola i mira que fa una estoneta que ha acabat la carambola. Jugada de cabanya, corteta, pim-pam. Passe bola. I la carambola, no li ha sobrat gaire, però el 6-1 està en el marcador. I ara té la mateixa posició. Jugarà per més bola, segurament. Però el camí que ha de fer és el mateix que l'última. Sisena carambola consecutiva de Semi. Recordem que abans ha aconseguit 8 seguides davant de Nikos. Ha jugat una cabanya, a buscar el racó amb rotació. Carambola. 7 de seguides. 8-1 en el marcador. Sembla que ja ha entrat en calor, no? Doncs sí. Encara no està quieta la bola, ja la volia jugar. Magnífic atac. Hem vist la quantitat de metres que porta fets la bola groga. I 9-1 en el marcador. 8a carambola consecutiva. Està desplegant ara el seu millor billar, el campió turc Semi Saiginer. I
això ens comença a agradar. Em sap greu pel Dani, que haurà d'apretar una mica les dents en aquest partit, però això és bo per l'espectacle. Atenció, que aquí el retruc li juga una mala passada, però aquí queden les 8 caramboles seguides de Semi, igualant la seva millor tacada davant de Nikos. Podem estar segurs que el Dani no ens decebrà. Sent jugador d'una categoria i d'una qualitat de joc incontestable. De moment una jugada difícil. Difícil. Buscant la tercera banda on la bola pràcticament... Molt atacada, molt alta. Canvia l'efecte. Fa una curva espectacular. On la força també juga un paper important en el recorregut. Perquè mentre la bola està en rotació per la força, no entra en acció l'efecte. 9-2. 3. Voltada, treu el retruc per quantitat de bola, busca el racó i es vol recolzar en la banda llarga. 2. Doncs no li ha sobrat massa, però el 9-3 puja el marcador. Veiem com evita el retruc. I aquí veurem el desenllaç de la carambola, veurem com per poc, però es fa. Sí, senyor. 9-3. Dani Sánchez, el nostre campió del món en diferents ocasions. Desplegant també el seu millor billar. Segona banda, ha de buscar la tercera, el racó. Evita el retruc. Vinga, petita. I la carambola. 9-4. Les dues boles, tant a la bola que ataca com la bola que rep la carambola, arrambades, això és el que fa que sigui una miqueta més complicada. La bola groga i la vermella ben bé al racó. Juga contra la blanca. Tercer. Atenció a l'efecte de la bola del Dani. Endavant i enrere. Evita el retruc, sí. Ha tocat massa bola i no ha tornat a la banda llarga. 3. Llàstima. El marcador queda 9-4. Possiblement la posició que té ara en Semi, jugador de Bricol. Sembla que juga amb l'esquerra. No s'ho mira dues vegades i atenció, que ha posat la bola al mig. Tat a punt. Ha posat la bola al mig. I això que ha fet els comptes ràpids. Sí. 9-4. De moment el Dani ens ha obsequiat amb una primera tacada de 3. Atenció, que juga dins del racó. Muntada. Ja ha fet les 3 bandes. I la carambola. Mica a mica retalla la diferència del marcador. Truc per quantitat de bola. 9-5 ara mateix. Dani Sánchez, que s'ha tornat a fincar a Catalunya. Els sponsors l'havien portat a jugar diverses temporades per la comunitat andalusa. Però ara ha tornat a Catalunya. I a més ens ha regalat una botiga especialitzada en billar ben a prop. Dani Sánchez, que continua fent de les seves. Una jugada sensacional. Amb un atac privilegiat. Jugant tots els racons de la taula i aconseguint la carambola. 9-6 per Semi encara. I diem encara perquè el Dani té el tac a la mà. La germana i els pares del Dani sempre atents al joc del seu fill o del seu germà. El seu pare és un excel·lent billarista del Club Billar Sant Adrià. I Dani continua en ratxa. 3 de seguides, 9-7. És una gran bola que juga amb poca bola per poder treure el retruc. Ja heu vist com m'ha passat. La vermella al costat de la blanca. És una carambola que podríem dir té dos sorts, eh? Sí. Primera d'anada i segona de torn. Nada.
Dani continua buscant les tres bandes directes. Quatre de seguides i es situa a només una carambola. 9-8. Som en el segon partit d'aquesta superfinal del Trofeu Internacional de Billar a Tres Bandes Ciutat de Barcelona. Des del Museu Olímpic i de l'Esport, Joan Antoni Samaranch. És la tercera edició d'aquesta competició, una de les més prestigioses del calendari europeu. Dani, ara sí que no té dues sorts. Tampoc té la sort del retruc. Ha tocat poca bola i ha molestat la carambola. De tota manera, la partida torna a començar en aquest marcador, 9-8. Recordem que Semí s'havia situat 9-1. Ha tirat un bricol. 0, 6, Giner. Que no ha resultat. Semí és aquells que el bricol jugava abans banda, doncs ho veu amb bastanta facilitat. A vegades perd el control de saber si està fent una exhibició o està fent una partida de competició. No, la veritat és que veu un billar diferent del que és tradicional. És agraït de veure, perquè sempre et sorprèn amb boles molt espectaculars. Tres bandes justes. Dani, col·locant la bola vermella al racó. I començant la seva nova atacada i igualant el marcador a 9. Una cabanyeta, busca el racó. Tercera banda, al costat mateix de la bola blanca. Una. Per poca distància que hi hagi, el Dani la sap trobar. Continua buscant. Li queda una voltada. L'atacada. Ha de jugar quantitat de bola, molta quantitat de bola, i atacar molt bé. Doncs sensacional, Dani Sánchez, ha anat ben bé. El retruc ha passat bastant a prop, però... El racó, Mira que ha anat ben bé el racó, i el retruc ha anat a fregar. Era una bola que era d'un sol recorregut. El Dani ja domina el marcador, ja li ha donat la volta. Tres bandes justes. Sense gaire bola, buscant la tercera aquí. 4. I la quarta consecutiva, 9-12. Per segona vegada, Dani Sánchez fa 4 boles d'atacada. La primera ha sigut en l'entrada tercera. Però ara continua amb el tac a la mà. Atenció. Voltada a 5 bandes. Jugada llarga, tocant poca bola. Ai, i el retruc, atenció. No descartem res. De moment no s'ha fet la carambola, però... Sí. Bé, sí. El Dani ha demanat perdó, evidentment. Busca passar el retruc entre la banda curta i la bola vermella, però toca una mica massa de bola i acaba fent un xurret. I és la sort dels campions que diem sovint. 9-13. Dani juga amb l'esquerra. Tira una cabanya, poqueta bola. Evita el retruc també pels pèls. I la carambola, sisena. Aquest xurret farà mal, És possible. Farà mal. Mentalment, sobretot, a Semi Saiginer, que està allà sentat a la taula i no vol ni mirar. Continua l'atacada de Dani Sánchez. 7. 7 caramboles consecutives. 4 bandes. 9-15. A una sola carambola d'igualar la millor atacada de Semi en aquesta superfinal. Veurem si ho fa ara. Lleugera jugada correguda i sí! 9-16, 8 caramboles consecutives, Dani Sánchez. Recordem que es disputa aquesta partida 35 caramboles. 3, Sánchez. 3. Semi, que continua mirant les musaranyes. I pensant una i mil vegades. De fet, ara ja ni mira, Ja riu ell mateix, volem dir... Quina mala pata he tingut amb la jugada de sort del Dani. El Dani buscant
la tercera banda al racó. Sí, sí, sí. Doncs 9 a 17. Perfecte. 9 a 17, 9 caramboles. Millor atacada de moment pel jugador català. Tot un símbol de l'esport català dels últims anys. Juga 5 bandes. No sembla la més difícil. Va ben bé el racó. Atenció al retruc, evita el retruc. Porta bon camí. I sí, la desena. Sensacional novament Dani Sánchez. 9 a 18. Ha anat ben bé el racó. I el disseny de la jugada ha estat sensacional novament. I Semi, que no sap què pensar. Juga una voltada, una miqueta de retrocés. Atenció. No hi ha retruc. I s'escapa pels pèls. No semblava la més difícil. Però l'ovació per Dani Sánchez per la millor tacada de moment d'aquesta superfinal. 10 caramboles consecutives que ha capgirat el marcador del dret i del revés. 9 a 18. Semi en acció. Canvi d'efecte. Una. La fa justeta. El públic ara el vol animar una mica perquè la jugada s'ho val. 10 a 18. Molt bé, Semi està reaccionant. És molt important parar els peus de seguida. Fer una atacada... Ha passat el retruc bastant a prop. El més aviat possible. I és que el billar a tres bandes d'aquesta categoria el retruc s'ha de calcular molt, perquè molts cops no es pot pràcticament evitar i s'ha de calcular al mínim. Molt bé, ara Semi. Tres de consecutives. Recolza pel racó, un caputxí. Hi ha hagut canvi d'efecte. Aquí veurem com la bola després de la tercera banda agafa la quarta i aquí és on canvia l'efecte per la rotació. Veiem com aquesta bola sevillana, diem sevillana perquè té aquests topos, ha canviat el tipus de recorregut quan ha tocat la quarta banda. Tres bandes justes, llarga, llarga, curta. Segueix Semi en ratxa i sí, la carambola. Perfecte. 4 de seguides i Semi continua en ratxa. Ha tirat ja ràpidament. Altra racó francesa, cinquena. La torna a fer per caputxí. Aquí no sé si era ben bé així o... Penso que la volia fer directa. Tenim els dubtes, però després del que ha passat el Dani en la jugada de l'última atacada, li donem la jugada perfectament realitzada. Semi... Toca molt poca bola. Continua buscant la sisena i aquesta se li escapa. Sí. Una cabrona. 5, per tant, l'atacada de Semi. El marcador ara mateix, aquí el tenen, 14-18. Per tant, lleugera reacció del jugador turc. Bola senzilla pel Dani. La bola blanca està molt grossa, molt ben protegida al racó. La vermella ha agafat el raconet. Banda de baix i agafa la seva posició per quedar una bola senzilla. 14-19 ara mateix. Veiem que s'ha arrambat, juga el Dani primer banda. Això simplifica la tercera banda, tot i que finalment la fa a 5, perquè s'ha recolzat en el racó. Segona de consecutiva, però primer ha jugat a la banda. Aquí ja n'havia fet les 3, per tant la podia fer directa, però ens obsequia amb dues bandes més. Continua Dani Sánchez, atenció. Canvi d'efecte. Aquí canvia. No hi ha retruc. Atenció, anirà justeta. I tan justeta que no s'ha acabat fent. Sánchez. Això és una jugada ben executada. Jugant aquest contraefecte, aquí el canvi d'efecte. I la part segurament més còmoda, que era el desenllaç, s'havia escapat pels pèls. 14-20, en acció Semi. Cabanyeta sense efecte, fluixeta. Una. I cap dins, 15-20. Aquí tenim el recorregut de la bola del Semi. 3.
que ha d'intentar espavilar-se. Jugar una jugada amb un retrocés important, ha evitat el retruc pels pèls. I se li ha escapat, tot i que l'aplaudiment és evident, perquè la jugada era d'una gran qualitat. Confia molt amb el retrocés. Semi té una tacada molt profunda i això li permet tenir una diversitat d'accions, de cops, que el fa ser un gran jugador. Però davant hi ha el Dani, atenció. 15-20. Juga una abans banda. Toca la vermella. Perfecte. Molt bé, Dani. Buscant les bandes allà on no hi són, pràcticament. I obsequiant-nos amb una de les jugades més plàstiques d'aquesta final, tot i que segurament la posició que li ha quedat no és la que... Quinze a 21. Juga un bricol, a buscar la segona i tercera banda just al racó. Jugada de molt càlcul, de geometria. Atenció. Ha tocat massa bola blanca i s'ha escapat. No li ha faltat gaire, no li ha faltat gaire, però ha estat poc fins. Sembla mentida que després de tocar la bola blanca per la banda que la toca no vagi a parar la seva bola sobre la vermella. Fins i tot té dubtes de si s'havia fet o no, però la veritat és que hem vist clarament des de les imatges que tenim de l'Esport 3 que la carambola no s'havia fet. 15-21 al marcador. Torna a intentar-ho Semi. I també s'escapa. Per un pèl, sí. Semi riu per no plorar, perquè li estan passant coses que a ell no li agraden. I sap que el Dani pot entrar en acció en qualsevol moment. I comencem a estar en aquell moment de la partida que pot ser determinant. Qualsevol tacada del Dani pot ser definitiva. Hem superat ja l'equador d'aquesta partida, 35. El Dani movent la bola vermella al just. Una bola fina, fluixeta, perquè la vermella no es posi davant del camí. Quatre bandes, desplaçant les boles amb una gran facilitat. I situant el marcador 15-22. I torna el Dani. La banda llarga. Treu el retruc per quantitat de bola. Dues de seguides del Dani. Jugant ara amb l'efecte. I quantitat de bola. No li ha sobrat moltíssim, però l'ha fet suficient. 15-23. Doblec. Ziga-zaga. I cap dins. Tercera de Dani Sánchez. Jugada que domina absolutament. Jugada també comparada al moviment d'un violí. I una jugada en què va guanyant distància, mica en mica. Una jugada és de mig corrida i a l'atacar l'efecte, el ser atacar la bola per la part superior, va avançant. Pas a pas, ha fallat finalment la quarta consecutiva, deixa el marcador 15-24. Hem de dir que en la final s'enfrontarà Dani Sánchez amb Nikos, el campió grec. Si guanyés la partida que estem veient ara mateix a Iner, llavors Dani hauria de guanyar a Nikos i aconseguir un promig molt important per aconseguir la victòria. Cas que la victòria ara sigui pel Dani, en la final en tindria prou amb guanyar a Nikos. Per tant, és important no només la victòria, sinó també la mitjana. Recordem que Nikos en la primera partida ha fet una mitjana sensacional. 1.842. Per tant, és una mitjana de molt bona referència. 16-24. En acció Semi. Segona consecutiva del jugador turc.
Que intenta parar els peus a Dani Sánchez. I ara té les boles al seu abast. Lleuger efecte de correguda. Tercera consecutiva. Penetrant molt la bola. I continua en acció el campió turc. Voltada. Evita el truc. Busca el racó llarg. Cinc bandes i... Afortunada. Afortunada. No sé si... Hauria fet igualment? Sí, portava camí de que sí, però bueno... Per si de cas... Ha arribat a temps. I és que la sort a vegades va i ve, és a dir, que és... 4. És allò que es diu en el món del futbol als àrbitres, no? Que un cop te la donen i l'altre te la treuen. 5. Aquí també Semi porta atacada a 5. Treu una cabanyeta, porta la vermella al racó. Ha recuperat la confiança. Una voltada, sí. 20 a 24. Com hem dit abans, jugador de... de moments. Sí. I sisena. Recordem que ja hem vist dues tacades de Semi de 8, però la millor tacada de moment és per Dani amb 10. 21-24. Són només 3 les caramboles de diferència que té. I tenim una voltada, ha de jugar molt fina. Atenció. S'escapa, veiem el racó francès. 5. Doncs no. 6. Ha tocat massa bola. Si hagués tocat més fina, hagués anat sobre la vermella directament. Aplaudiments per Semi, aquesta reacció. 21 caramboles a 24. Dani Sánchez contra Semi Saiginer. Dos vells amics, que els hem vist en diferents ocasions al Nadal a tres bandes, però també en competicions importants. El palmarès competitiu del Dani és molt millor, amb dos campions del món i diferents copes del món, però Semi sempre ha estat entre els millors. Un jugador difícil, amb una personalitat complicada, però un gran billarista i un jugador molt divertit. S'escapa aquesta jugada de Dani Sánchez. Per cert, hem d'explicar que després de la final... I com a regal de Nadal, regal de Reis, regals de Cap d'Any, tindrem una exhibició de Semi, que sempre és divertit i espectacular. Voltada amb moltíssima bola, que l'agafa mig corrida. Una, molt bé. Una. Perfecte. Atenció, que redueix a només dues les caramboles de diferència. Semi Saiginer. I segueix amb el tac a la mà. Vull. Dues. Es situa una carambola d'empatar el partit. Estem veient un gran partit perquè aquests dos jugadors estan a l'entrada 12, porten promets de 2. Un nivell altíssim, nivell de campió del món. 3. Semi acaba d'empatar ara mateix el partit. No s'ha espantat i ha sabut reaccionar. I, per tant, està defensant fins al final les seves opcions de victòria. De moment la mitjana és bona. No podem oblidar que el Semi ja ha corregut molt. És un jugador amb moltíssima experiència. Atenció al retruc. I aquí li ha tret. Aquí li ha tret. Jugar tan i tan fi a vegades té aquesta conseqüència. És el que comentàvem abans de la velocitat de la taula. Possiblement amb una taula una mica més lenta la vermella no hagués arribat al lloc de posar-se davant. Segona superfinal, aquí el retruc. I no li ha faltat gaire, eh? Però estem veient un billar del màxim nivell amb un promig galàctic, diria jo. Tira 5 bandes en Dani. Atenció. No hi ha retruc, però s'escapa. 0, Sánchez. No és normal una errada com aquesta al Dani. No ho entenc gaire. S'ha quedat mirant la taula.
és allò que dèiem de que durant... La quadratura del cercle, no?, que es diu. Durant un mateix partit la taula pot venir. I ara li ha quadrat, li ha fet una resposta que ell no esperava. Dani Sánchez, amb l'escut de la Federació Catalana, feia molts temps, molts anys, que Dani no el lluïa. I aquest és un bon fet per l'esport català i també per la Federació Catalana de Billar. Acaba de tenir una baixada de tensió en Semi perquè tenia una voltada per posar-se davant i ha tingut un retruc d'aquells inexplicables, s'ha anat tan poc a bola. Atenció, perquè estem en un moment on, tot és possible. Eh? Aquí sí que no podem fer pronòstics, però el primer que, reaccioni s'endurà la, partida. Atenció, de moment el Dani ens acaba de fer una, ziga-zaga més llarga. Eh? Abans havíem vist unes més amb menys espai, aquí. Aquí es pot apreciar que al jugar-la alta, la bola avança, molt més. Aquest jugador ha donat un... 24-25, desfà l'empat en el marcador. Moment important. Vinga, Dani. Ja ha fet les tres bandes en el racó. Juga a primer banda amb l'efecte canviat. Aleshores fa... Es veu... Costa de veure. Aquí hi ha hagut tres bandes. Ho podem, certificar, eh? Curta. Ho veurem ara. Curta, bola, curta, llarga i baixa recta. Aquí en aquest espai s'ha produït la... l'acció. 24-26. 30-26. La voltada. Cada partida. Fina. Jugada de llarg recorregut. Perill de retruc. Primera banda, segona evita el retruc. Tercera, la quarta. Sí, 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 sí. 3, Dani Sánchez, atenció. Dèiem que qui primer arrenqués, doncs, es podia endur aquesta superfinal. 24-27. Dani Sánchez, que està obrint forat. La voltada. Voltada. 5 bandes. 5 bandes per Dani Sánchez. Que està en ratxa en aquests moments. I carambola, 4 de consecutives. Déu-n'hi-do. Quin tros de jugador és el Dani Sánchez. I avui, com sempre, és un jugador molt segur, que no falla. Ens ho torna a demostrar. 24-28. Recordem, però, que el Dani, a més de guanyar avui a Semi, si ho pot confirmar, haurà de guanyar el jugador grec Nikos en l'última partida per aconseguir aquest trofeu Ciutat de Barcelona billar a tres bandes del màxim nivell. Una nova jugada molt fina que transforma. Molt fina. Veiem que amb lo fluixet que li ha donat a la bola corre i corre i corre i no para. Ha passat ben bé per darrere de la bola blanca amb un espai molt petit de racó. I el Dani continua en ratxa. 24-29. Canvi d'efecte, buscar el racó sobre la bola blanca. Atenció, una altra jugada espectacular aquí al canvi d'efecte. I sí, 6. Sensacional Dani Sánchez. 24-30. Tacada de 6 en el millor moment. T'imagines, Miquel, que ja acaba aquí la partida? No ens en podem, no ens podem oblidar que tenim en Dani davant. Atenció. Va ben encarada la bola. Set. Doncs sí, la setena. A falta de 4, Dani Sánchez acabaria la partida perquè, a més, com que està jugant amb la bola groga, qui ha sortit és el Semi, el Dani ja tancaria la partida i, per tant, no hi hauria en cap cas opció d'empat pel Semi. 24-31. Billar de gran nivell, el que estem veient a l'Esport 3 en aquestes festes de Nadal, veient billar de gran qualitat. Juga una cabanya de retrocés. Atenció. Sembla que ha jugat un pèl massa de bola. Set. I s'acaba escapant. L'ha fet a dues bandes. Ha tocat massa bola i no ha agafat l'efecte necessari. De tota manera, el cop que ha donat és difícil pel Semi.
no impossible. El Semi en acció. 24-31, evita el retruc. No hi haurà problema per fer la carambola. 25. Es situa a 6 del Dani. Però no ho veiem amb aquella cara de confiança que ha tingut fa una estona. Tira ràpidament el Semi. Ara veurem la repetició. La vista en clara que no s'ha volgut esperar al final de la repetició. I de moment la reacció comença com a mínim. 26-31. Semi. Buscant la remuntada. Tirarà 5 bandes, fina per la... contra la bola groga. Atenció a l'efecte. Ha tocat massa bola, massa prop d'aquest racó. I s'acabarà escapant. Ha quedat bastant lluny la bola blanca de la vermella. L'àrbitre Jordi Limones del Club Villar Barcelona. Veient aquest moment clau de la partida, Dani Sánchez a 4 de guanyar aquesta segona semifinal. Magnífica. I Dani Sánchez no falla, a més la col·locació és perfecta. Ha jugat poca bola, retallada, ha tirat baixa. Això li dona l'angle ideal. Veiem com col·loca la bola blanca, és que ni la col·locaria millor amb les mans. Quan comences a jugar a tres bandes et posen aquesta carambola. Te la posen, és la lliçó número 1 i el Dani tampoc la falla. Dues falten dues. 26-33. Billar d'altíssim nivell en aquest Ciutat de Barcelona. Dani Sánchez a punt de guanyar i quedar pendent de la partida final contra el grec Nikos Polis, que ha fet però un gran billar davant de Semi, que està patint moltíssim avui a Barcelona. Aquí al Museu Olímpic. Dani, una altra jugada d'un gran impacte. 3. Carrega quantitat de bola i busca un efecte canviat. Molt bé, Dani Sánchez. 26-34. En falta només una. Correcte. Ha deixat la bola vermella novament al racó. I també la blanca. Com es diria vulgarment, se l'haurà de currar aquesta. Un doblec, llarga, recolzar-se per curta i fer la carambola. Ziga-zaga, tercera banda aquí, i sí! Sensacional, magnífic, Dani Sánchez. Esportivament, Semi Saiginer reconeix la superioritat del jugador català. Extraordinari finalització del partit. Absolutament brutal, Dani Sánchez.